Bona tarda a tothom, benvinguts un cop més a aquestes terceres jornades, conferència de pertanyent a les terceres jornades urbanistes del Camp de Tarragona i concretament del meu poble d'Espai de Jesús. Avui, un dia més, com sempre us hem dit, una altra primera espasa d'aquest món que ens envolta amb el modernisme, que és el Palau Güell i concretament en Guillem Monté, que és el director del Palau Güell. Gràcies per vindre i acompanyar-nos. I com sempre, com cada dimecres, donarem pas a Josep Maria Boqueras, que ens farà la presentació de la conferència. Josep Maria, tot per tu. I avui no em fotis amb un compromís com l'altre dia, eh? No, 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 no. No, avui tinc un problema relatiu. Sí. Perquè vaig reclamar ja l'endemà del Pilar, el Palau Güell, que m'enviessin el currículum del seu director, ho vaig rebre ahir i s'ha quedat, mira, el paper s'ha quedat damunt de la taula del despatx, quan havia arribat aquí, tinc, bueno, malament. Primer, abans de parlar, qui no hagi estat al Palau Güell, jo crec que val molt la pena. L'únic que passa que el Palau Güell, com esteu quasi tocant les drassanes i el port, on està tota la ruta modernista, sembla ser que la gent es pensa que comença a la plaça Catalunya i qui amunt, i bueno. Però el Palau Güell, a part, que per dintre, ara veurem si prou imatges, és fabulós, jo he estat 5 o 6 vegades. I després la gran sorpresa, que també quan veus fotografies, és pujar la coberta. La tanquilla de ximeneas que deia allà, de tutti colori, és una barbaritat. Bé, ara, esclar, he intensivat una mica el que jo he llegit. El Guillem Monté va estar, abans de ser el director del Palau Güell, des de l'any 2019, tota la seva historiografia i perfil professional és historiador, especialitzat en arqueologia i, sobretot, en gestió cultural i museologia. Va estar, abans d'aquí, a Can Papiol, de Vilanova i Geltrú, 4 anys. Al Museu Can Tintorer d'Esplugues de Llobregat, 4 anys. I també és conservador de la Diputació de Barcelona des de l'any 2013. I després és quan, ja des de l'any 2019, és el director del Palau Güell. Quan vulguis. Bona tarda, ara s'encén bé. Res, abans de començar, vull agrair a l'alcalde i a tot el grup l'organització de les jornades que m'hagin convidat per venir a parlar de la Palau. I res, jo avui he tingut l'oportunitat de visitar la casa diversos anys que coneix el senyor Jusol, de visitar la casa Can Andreu, també de Jusol, que no coneixia fins ara, i ha estat molt interessant. De fet, jo avui no parlaré de Jusol, i més que res perquè em sembla que hi ha molta gent que en sap molt més del que pugui ser jo. Jo avui us parlaré bàsicament del Palau Güell, de Gaudí i del Palau Güell. No sé si puc parlar, però pensava que el teu home aniria. Doncs bé, comencem. El Palau Güell, aquí veurem una fotografia antiga, va ser construït per Antoni Gaudí Cornet entre els anys 1886 i 1890 per encàrrec de l'industrial, polític i mecenes de les arts i de la cultura Eusebi Güell i Bassiva Güell. És propietat de la Diputació de Barcelona des de l'any 1945, quan Mercè Güell i López, la filla petita d'Eusebi Güell, que no tenia descendència, li va oferir a canvi d'un vitalici de 25.000 pessetes anuals, amb la condició que es preservés l'edifici i que se li donés un ús cultural. I també que no es dediqués a cap finalitat contrària als dogmes de l'Església Catòlica. És una condició que fins ara més o menys hem anat complint. L'any 1969 l'edifici va ser declarat monument històric-artístic i el 1984 la UNESCO va inscriure a la llista del patrimoni mundial dins l'epígraf Obres d'Antoni Gaudí, juntament amb la Pedrera i el Parc Güell, la Casa Milà i el Parc Güell. Més endavant, l'any 2005, hi afegirien 5 edificis més,
que serien la Casa Galló, la Casa Vicenç, la Pinta de la Colònia Güell i la façana de l'activitat de la Sagrada Família. Ara tinc un problema, que no em permet fer servir les imatges que posen per a l'estat. Que tinc aquí. Abans de la matèria, però, us voldria explicar qui era Eusebi Güell. Eusebi Güell va néixer a Barcelona l'any 1846. El seu pare era Joan Güell i Ferrer. En Joan Güell havia nascut a Torredembarra, que fos d'aquí, i se'n va anar a Cuba l'any 1818, on durant més de 15 anys va dominar tot l'àmbit del comerç de l'Havana. Va tornar a Catalunya l'any 1835 amb una gran fortuna, i va fundar el Vapor Vell, on fabricava teixits de pana. També va ser un dels fundadors de la maquinista terrestre i marítima, dedicada a la fabricació de maquinària industrial. Va ser un gran defensor del proteccionisme i va ocupar diversos càrrecs públics, inclòs el de senador. L'any 1845 es va casar amb Francesca Bastigalupi i Dolcet, que era descendent d'una família de comerciants jacobesos que portaven dues generacions a Barcelona. La Francesca va morir poques setmanes després de néixer l'Eusebi Güell i tres anys després Joan Güell es casaria amb la seva germana, amb la Della, que es deia Camila. Aquesta també va morir de part en donar llum la seva primera filla. O sigui, sempre va quedar amb dues germanes i després va morir de part amb el primer fill. Aquesta, la filla de la Camila, era la Josefina, que és la germanastra d'Eusebi Güell, que de fet no surt aquí a l'altre, eh? Que de fet Eusebi Güell és el que surt que tenim al quadre central. Veiem, doncs, que Eusebi Güell era de molt bona família, però a més es va casar amb Isabel López, que era filla d'Antonio López, un dels homes més rics de l'Espanya de l'època. Qui era Antonio López? Doncs bé, l'Antonio López i López havia nascut a Comillas, a Cantàbria, prop de Santander, i la seva família era molt i molt pobra. De jove va emigrar a Cuba, es va instal·lar a Santiago, i allà li va anar molt bé, també, aquest de negocis. Va ser fundador de la companyia transatlàntica, que gaudia del monopoli de transport de tropes a les Antilles i també del monopoli del correu, i va ser cofundador del Banc Hispano-Colonial. Tenia mines al nord, són les mines de les quals treia el carbó que feia servir pels vaixells, i també línies de ferrocarrils per transportar-lo. Es va casar amb Marisa del Bru, que veiem aquí, que aquesta era una noia d'una família que havia conegut a Cuba i que era d'una família criolla d'origen català. El 1856 va tornar a la península i s'instal·là a Barcelona. Segons algunes fonts, en Joan Güell i l'Antonio López, que era 17 anys més jove que ell, s'haurien conegut ja a Cuba i haurien fet negocis plegats. També hi ha qui comenta, i de les investigacions no que podria tenir força sentit, que bona part de les fortunes les haurien fet amb la tracta d'esclaus. No eren negres, sinó que els portaven des de fàbrica, però són la gent que s'encarregava de distribuir els esclaus negres un cop arribaven als ports de Cuba i els venien amb gent que els pogués ajudar, els ingenios, amb un gran marge de benefici. Isabel i l'Eusebi, com no podia ser d'una altra manera, es van conèixer en una llotja del Liceu i van tenir 10 fills, 6 noies i 4 nois, que curiosament per l'època van viure tots. També és veritat que no els cuidava més de tu, tenia molta gent que li cuidava, però van aconseguir sobreviure tots a la infantesa. Aquests fills eren la Isabel, la Maria Lluïsa, que va ser una notable pintora, en Joan Antoni, l'hereu, que més endavant seria alcalde de Barcelona, la Maria Cristina, l'Eusebi, en Claudi,
que aquest era el fill preferit de l'Eusebi Güell pare, i que de fet, quan va morir de malaltia l'any 1918, això va causar un gran dolor al seu pare, que va tenir un infart el dia del funeral i va morir unes setmanes després, l'any 1918. Després hi hauria també en Santiago, la Francesca, la Josefina i la Mercè. Però bé, a part de ser enormement ric, l'Eusebi va rebre una molt bona educació, havia viatjat, parlava idiomes, era emprenedor i tenia molta vista pels negocis. També tenia visió i consciència de país, que és una cosa que havia heretat del seu pare. Va tenir una excel·lent formació en dret, ciències socials, física i matemàtiques, a més ha disposat d'una molt sòlida cultura humanística, va ser un empresari d'èxit, a part de les empreses que va heredar del seu pare i de les que li venien per part de la dona, també va crear de noves, com la Colònia Güell, la cimentera Aslan, bancs, centrals elèctriques i cellers de vi al Garraf i a la Serra de Prades. També tenia pedreres i terrenys urbans. La família Güell, per exemple, a tot el que seria la zona de Pedralbes de Barcelona, a la part alta, tenia l'equivalent de 30 illes de l'Eixample, en propietat. No digueu com passa ara, quan van començar a fer diners amb la indústria, van dedicar a invertir-se en una cosa que era més segura, que semblava més segura, que eren els terrenys. A nivell de política, es va implicar amb la Lliga Regionalista, va ser regidor per aquest partit a l'Ajuntament de Barcelona l'any 1875 i diputat el 1878, i va ser un dels impulsors del Memorial de Greuges, que es va presentar davant del rei Alfons XII l'any 1885. També va participar a l'assemblea que va redactar les bases de Manresa l'any 1892. I a nivell estatal va ser diputat provincial i senador. A nivell cultural, va ser nomenat president dels Jocs Florals l'any 1900, va estar molt vinculat al Centre Excursionista de Catalunya i es va implicar molt en tot el moviment de la Renaixença. Com a investigador, que és una altra de les seves facetes, va escriure tractats científics com ara l'Immunité per l'Eucomaïn, que era un tractat que va escriure directament en francès, i un altre que es diu el Manantial de Garraf, que era un tractat sobre la geologia, sobre el precís del Garraf. Per altra banda, a més del mecenatge que va exercir amb Gaudí, també va ser mecenes de pintors com Molés Clapés i Ricard Canals, i de poetes com Ramon Picó i Campamà i mossèn Cinto Verdaguer. Tot i que en aquest cas el mecenatge ja venia per la banda del sogre, d'Antonio López. De fet, la primera edició de l'Atlàntida de Verdaguer està dedicada al marquès de Comillas, que era l'Antonio López. Bé, aquí tenim Antoni Gaudí. I bé, Eusebi Güell el va conèixer, Antoni Gaudí, una mica per casualitat. L'any 1878, quan estava visitant el pavelló espanyol de l'Exposició Universal de París, va veure una vitrina, que és aquesta que tenim al mig, que li va cridar molt l'atenció. Era la vitrina on s'exposaven els productes de la guanteria Comella de Barcelona. En tornar, l'Eusebi Güell va anar a la guanteria, de la qual era client, i va demanar si li volien presentar la persona que havia dissenyat aquella meravella. I li va presentar en Gaudí. En Gaudí llavors era un arquitecte molt jove que s'acaba de llicenciar i que era només 6 anys més jove que Güell. La relació que es va iniciar entre ells no va ser només una relació entre client i arquitecte, sinó que va ser una relació d'admiració mútua i d'aficions compartides. De fet, podríem dir més bé que va ser una relació d'amistat que es va allargar durant 40 anys. De fet, l'última etapa de la seva vida, tots dos la van passar vivint al Parc Güell. L'Eusebi Güell, no sé, havia l'entrada, i l'altre, l'arquitecte, l'Antoni Gaudí, a la casa que tenia allà al parc i que de fet tenen les tres úniques cases que es van arribar a construir allà mateix.
Tots dos plegats van desenvolupar grans projectes, com la cripta de la Colònia Güell, el celler Güell, els pavellons Güells o el parc Güell. A més del Palau Güell. Tot és Güell, eh? Treballant per Güell, Gaudí va tenir total llibertat creativa i mai va tenir cap problema a nivell de pressupost. Com deia Albert Llanes, que és un dels grans mestres de l'humor i de la premsa satírica catalana, en Gaudí era un somni a truites i Güell li pagava els ous. A veure, el que és cert és que sense Güell, que va permetre a Gaudí fer aquests projectes tan espectaculars, probablement la carrera de Gaudí mai no hauria estat el que va arribar a ser, ni seria actualment tan conegut. Em recordo que quan estàvem a León ara el mes de setembre, que no sé si m'ho va comentar, no està parlant d'aquest dels pederesos, jo comentava que això, no? Que la relació aquesta de Gaudí i Jujol era com la de Messi i Cristiano, no? Que si Messi no hagués existit, Cristiano hauria estat el més gran futbolista del món, no? I en certa manera seria una analogia, perquè, de fet, Gaudí amb la seva fama va acabar eclipsant molts altres arquitectes que tenien una grandíssima vàlua i que en un altre context havien triomfat. En un altre context, vull dir, de moment o de context, diguem, geogràfic, eh? En un altre país hauria estat un edifici si no hagués estat per l'ombra, perquè va ser cremant la bomba d'Antoni Gaudí. Aquí a la dreta, també aquí a la dreta, podem veure aquest dibuix de Ricard Alfiso, que era d'aquí de Tarragona, en el qual veiem Eusebi Güell anant cap a la Colònia Güell. I veiem les obres més importants de Gaudí. El primer càrrec que Güell va fer Gaudí va ser un conjunt de mobles per la capella del Palau de Sobrellano, a Comillas, del seu sogre. I aquests eren uns mobles que Eusebi Güell volia regalar-li a motiu de la construcció de l'edifici. Després, quan veiem el resultat d'aquests mobles, hi va encarregar les obres de l'accés a la finca Güell i veiem que la relació funcionava entre tots dos, li va encarregar el palau, la construcció del palau i l'exigència familiar. A veure, la majoria d'aquestes obres de Gaudí les va fer a Catalunya, menys quatre, que serien el Capritxo de Comillas, la Casa Botines de León, el Palau Episcopal d'Astorga o les obres de reforma de la Catedral de Mallorca. Són les que estan marcades en blau. Aquí, de fet, no hi són totes, eh? Hi ha petites obres de Gaudí. He posat les principals i, a més, no m'hi canvia. En vermell, la casa en vermell més gruixut o més finet, tenim totes les obres que va fer per l'Eusebi Güell, que serien això, els pavellons Güell, el Palau Güell, els cellers Güells de Garraf, el Parc Güell i, finalment, l'edicte de l'església de la Colònia Güell. Mentre construïa el palau, que és el que veiem aquí, entre 1896 i 1890, Gaudí estava treballant als pavellons Güell, també un altre encàrrec d'Eusebi Güell, el Col·legi de les Teresianes i la Sagrada Família, que la Sagrada Família, en aquest cas, és una obra que havia heredat de l'arquitecte Francesc de Paula i a la que es va dedicar al llarg de la seva vida i sobretot cap als últims anys, que només treballava ja amb la construcció de la catedral, del temple, del temple expiatori. Bé, ara parlem del lloc, del que és la ubicació del palau, del nostre ubicat. El Palau Güell està ubicat al número 35 del carrer 9 de la Rambla, de Barcelona, al barri del Raval, actualment, que era un carrer que antigament s'anomenava, o era la calle del Conde de l'Assalto. A l'esquerra podem veure un acudit de l'esquerra de la Torratxa de l'any 1908,
on surt la façana del Palau. I aquest és un dibuix que ens permet veure la rellevància social que tenia Eusebi Güell en aquell moment. Eusebi Güell el veiem aquí dalt de la finestra, i al carrer hi ha un senyor que li està preguntant a un guàrdia, li diu: dispensi, oi que aquest és el carrer del Conde de l'Assalto? I el guàrdia respon així, mig en català, mig en castellà: no, senyor, ui, que debe de parlar de temps. Este, ara, és el carrer del Conde de Güell. L'acudit, però fa més gràcia, com en el context, si tenim present que uns pocs mesos abans, a principis de l'any 1908, el rei Alfons XII havia nomenat comte a l'Eusebi Güell. Molta gent quan visita el Palau es pregunta com és que Eusebi Güell, que era una persona tan rica, de fet es considerava, en el seu moment una de les 25 persones més riques del món, Eusebi Güell, no només de Catalunya ni del món, com és que havia construït la casa aquí. Aquí veiem el mapa de... veiem un mapa, aquest és el mapa de la Generalitat en el qual es delimita l'entorn de protecció del Palau. En vermell veiem el que seria el Palau, en verd la zona que està protegida al seu voltant. I aquí, hi havia el carrer del Conde, estava prèvia del Conde de l'Assalto, que de fet en aquella època era un carrer prou digne, un carrer que estava molt bé, com es pot veure en les construccions que hi ha al carrer. Jo no sé si vaig marcant per aquí, però sí, vostè, aquí és molt bé. Aquest és un carrer que s'havia construït l'any 1778, o sigui, 100 anys abans, per connectar la Rambla amb el Paral·lel, a Barcelona. Una mica travessant una zona que sí que era com força insegura, que tota la part d'aquella de les fàbriques del Raval no es permetia airejar i connectar els dos arquetis aquestes de Barcelona. El carrer del Conde de l'Assalto no me'n recorda de la persona que n'havia promogut la construcció, que era el capità general de Catalunya, Francisco González de Bassecourt, que era el conde de l'Assalto. D'aquí el nom. O sigui, era un carrer que estava prou bé. Per altra banda, el Palau estava tocat a la part baixa de la Rambla, que és una zona on tradicionalment les famílies de l'aristocràcia burgesa i les aristocràcia de la burgesia més adinerada havien construït els seus habitatges. Per exemple, aquí, una mica més amunt, això és aquí a la Rambla, més amunt hi hauria el Palau de la Reina, el Palau Moix a l'altre costat, i per exemple, una mica més avall, que tampoc surt el mapa, hi hauria el Palau Marc, que actualment és la seu del Departament de Cultura, i que en un moment donat es va convertir, anteriorment hauria sigut la seu del Banc d'Espanya. Tot aquest tram d'aquí, veieu que també hi havia el Teatre Principal i el Teatre del Liceu. Tot aquest espai d'aquí era un espai de passeig, tota aquesta part d'aquí, la plaça Reial, que només pot reconèixer el mapa, i la part del carrer Ferran, que de fet era el lloc on hi havia totes les botigues de luxe de Barcelona. Estaven aquí. Hem de tenir present també que l'Eixample de Barcelona, que data de l'any 1860, en aquella època estava enmig urbanitzat i totalment ple de solars. Era un lloc que quan plovia quedava tot empancat, que vol dir que un desastre, i que d'aquí ve, de fet, és com ve el nom de Can Fabra. Això no es van inventar els de Girona, sinó que és una campanya que, de fet, es van fer des de l'esquerra de la Torratxa, que és que hem vist abans, en el qual sempre s'anaven rient del tema aquest de Barcelona, de la ciutat del Fang, de la ciutat del Fang, de la ciutat del Fang, i va quedar Can Fabra. Era un lloc bastant destartalat i, de fet, les famílies burgeses encara no s'havien començat a traslladar. I les famílies burgeses encara preferien fer les cases dintre muralles. A veure, inicialment, el Palau Güell no va ser la primera residència d'Eusebi Güell i d'Isabel López, perquè ells, al començament, volien anar a viure al Palau Fonollà, que és un palau que hi ha allà al carrer Portaferrissa, allà, passant per la Rambla, i que estava tocada a casa dels sogres,
costat del Palau Moja, us en diria l'Antonio López. Però quan ja havien començat les obres, van tenir un plet amb segons llogaters, la cosa van començar a guanyar, però van resposar, van escalar fins al Tribunal Suprem, i el Tribunal Suprem va treure la raó a l'Eusebi Güell, de manera que s'havia de quedar amb els llogaters ocupant totes les planta baixa del Palau. Ell llavors va quedar molt, va decidir que ja no volia viure més al Palau Fullà, i se'n va anar cap a una altra casa, perquè just pocs anys abans havia agradat la casa dels Güells de la Rambla, que era la casa del seu pare. Es trobava, siguin on veiem el Palau, seria tota la part en verd que hi ha a la dreta, si s'apuntava a la dreta. Aquesta és la casa que era la casa del seu pare. De fet, es va enfadar tant que va començar a desmuntar moltes coses que havia començat a construir, xemeneies, arrombadors, algun altre enteixinat. Tot això ho va desmuntar, es van portar les rajoles que havia posat, les rajoles de Pujol i Baucis, i tot això li va demanar, va guardar i li va demanar a Gaudí que li posés dins del Palau. Aquesta roca, de fet, bona part de la decoració que veurem que es veu dintre del Palau Güell no és original de Gaudí, sinó que és provinent del Palau Fullà. A part d'aquestes peces del Palau Fullà, també hi ha altres elements d'aquests arquitectònics, com per exemple vitralls, que Eusebi Güell va fer col·locar perquè eren coses que eren del seu gust. Vitralls, diguem, de temàtica sextiliana, que segurament es havia portat dels viatges cap a Anglaterra, i això una mica entronca amb la idea aquesta de Palau de Recuperació. Eusebi Güell tenia moltes coses i molts gens de gran valor que li demana que Gaudí els integri dintre del Palau, la qual cosa també era un repte important per a un arquitecte. A veure, com us deia abans, era un prou bon barri, que bé, a partir d'un banc de segle, del 1900 cap al segle XX, es va començar a degradar, fins al punt que finalment la família es va decidir traslladar la seva residència oficial cap al Parc Güell. Això va ser a partir de l'any 1910, i a veure, aquest punt. Era una família que tenia moltes propietats i moltes cases d'estiuetges, sempre estaven a Barcelona, estaven a la casa que tenien a Pedaves, a la casa que era a Pedaves, també van passar moltes temporades a París, a Comines, o si no, tant per Europa. S'anaven a veure el Festival de Bayreuth, o viatjar a Londres per qualsevol raó, o París era sigut de viatjar a París. Cal tenir pendent, cal tenir present també que havien posat coses que no es podien saber, com van construir quan tenien una qüestió del Palau, com per exemple que just davant del Palau, en el moment que va acabar d'inaugurar, hi construïen la que seria la sala de festes més gran de Barcelona, que es deia l'Eden, que tenia just davant, o que també estaria un cordell de luxe, diguem, a la cantonada del Conde de la Salto a Barcelona. L'Eusebi Güell una bona qüestió que l'ocupava, va crear tot un servei de seguretat propi, de vigilants. Es va dir que ha comprat totes les cases de la Manzana, en totes les cases que hi havia voltant, per poder controlar els llogaters, però la zona no queda tan animat que al final van decidir marxar. Seguim endavant. Aquí veiem una caricatura de Josep Parera, i surt l'Eusebi Güell al costat d'una maqueta del Palau. La maqueta està sobre una taula que s'aguanta sobre dues potes per una banda i per l'altra sobre les seves pròpies cames. Això podria ser una metàfora del suport que Eusebi Güell donava a l'arquitectura i a les arts contemporànies, però el que és una categoria i una caricatura que podem pensar que de fet el que feia s'encaire que l'edifici estava tot i llavors va quedar com de quedar aguantant ell mateix amb les pròpies cames. Aquí veiem la façana. El pla que tenim al costat va ser dibuixat per una exposició sobre Gaudí que es va fer al Gran Palais de París l'any 1910 i que va ser una exposició promoguda per Eusebi Güell. Eusebi Güell, a més de tenir un col·legi, es va encarregar de difondre la seva obra, l'obra de Gaudí, o el seu temps, perquè no pot dir que també li repercutia amb el seu propi prestigi.
A part d'això, perquè tenia aquesta exposició, va fer diversos reportatges sobre les seves obres, i els seus col·legis que van fer, però que va publicar a la premsa d'aquí, com a la Guàrdia, o a la Guàrdia, però també molts diaris estrangers. Són referències fotogràfiques, que després esteu les fotos que es van començar alguna, que de fet són fotos que ens permeten saber com era el Palau en el moment que es va ser inaugurat i quan la gent hi vivia. És un fenomen també molt, molt curiós, no? Per tot el moment en què es va inaugurar. A veure l'edifici, aquí veiem el plànol, si veu prou bé. L'edifici està construït sobre una base de 20 metres per 20 metres i està distribuït en 6 plantes i terrat. O sigui, l'edifici té només 400 metres de base. I és curiós, això seria molt curiós. Sembla molt més gran del que realment és. Aquí hauria de fer un treball, diguem, per entenir tots els serveis i per fer unes visuals i el tema d'il·luminació que permet que la sensació, encara que sigui un espai relativament reduït, 400 metres, sembli molt, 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 molt més gran. Tot l'edifici s'articula al voltant d'un eix central. És un eix que comença amb una escala de cargol que hi ha a les cavallerisses, a la planta baixa, que permetia accedir, que el mosso de quadra accedís des de les cavallerisses fins a les cotxeres, que és que van els carros. Aquest eix continua, va pujant i arriba al saló central, puja fins a la cúpula, aquestes tres plantes que hi hauria, i llavors s'acaba coronat, acaba fins dalt de tot de la buda del terrat. Aquest eix, és el que deia abans, tot l'edifici està trobat al voltant d'aquest eix, tot l'edifici, almenys les parts d'habitatge, anirien cap endintre, anirien cap endintre del palau, que també tenia una voluntat, quan tu mires el palau des de fora, que sembla una caixa de pedra que no connecta amb l'entorn. De fet, això era una qüestió que era bastant volguda. El palau, de fet, tot està pensat al voltant d'aquest atri, que és molt il·luminat, que permetia entrar la llum. A part, també hi havia una escala de servei que baixava des de... que podia connectar totes les plantes. No sé si anireu aquest dissabte o si no, sobre l'altra ocasió, però veureu que la pujada del palau va fer pujant per diferents escales, en un circuit així una mica estrany, que es poden venir per després pujant, però el que és la baixada, quan arriba del palau, la baixada és tota directa des de dalt fins a baix per l'escala de servei. I bé, ja us he dit que hi havia 6 plantes, ara us faré explicar una a una. Abans, però, d'entrar en les plantes, la façana. La façana del palau. En Gaudí va projectar una vintena de propostes de façana, però a l'Eusebi Güell només hi va presentar dues. L'Eusebi Güell, veient-les, va decidir apostar per la que tenia els portals aquests en forma d'arc catenari, perquè era una cosa que li semblava més nova i més innovadora i que tampoc s'havia fet mai, que tampoc no s'havia vist mai. Entre els dos portals, allà a la punta, a l'esquerra, veiem una representació del blau fènix renaixent de les flames, l'escena aquesta de blau fènix de sobre de 4 barres de la cellera, i amb això el que es volia simbolitzar és la renaixença de Catalunya. És a dir, el que us deia abans que era Eusebi Güell amb el mateix Gaudí, que fos, perquè van tenir molt... coincidien molt en moltes coses, el fenomen de la renaixença. Sobre les portes, veiem les inicials, sobre cada una de les portes, les inicials E i G, d'Eusebi Güell, dins d'una vida. Amb això s'expressava l'amor que el propietari sentia per la música. I a la part de baix de les portes, amb la de la peus, hi ha 4 serps com a símbol clàssic de protecció. La façana és asimètrica. Això ho podem veure pel nombre de finestres, que en tenim 2, 3, 1, 3, 3, 2. També ho veiem per les balconades, al fons,
aquestes balconades que posa Gaudí al costat dret de la façana, i de fet el que permetien era connectar arquitectònicament amb l'edifici del costat, per funcionar una mica les visuals. A part de dalt hi havia quatre xemeneies, aquestes amb moltes quatre xemeneies, així amb molt de pinacle, de comunament, que cada una estaven fetes amb trencadís de vidre i cada una és diferent. Aquí aquesta simetria és una cosa que de fet a la gent que passava pel carrer o que tenia la sort d'entrar dins del palau era una cosa que realment sorprenia molt. Una cosa i una visió bastant pertorbadora. També era l'interès que teníem per davant de Gaudí, també sobretot per Eugeni Güell, de fer coses diferents, coses noves, i també aconseguir que es parlés d'ell. Aquí tenim el soterrani, que està destinat principalment a cavallerissa. Aquí podem veure que tots els murs de càrrega han estat substituïts per grans pilars amb capitells fungiformes, i això ho fa Gaudí de cara a permetre una planta lliure. De fet, aquestes columnes recorden d'una certa manera bastant el que seria la sala que hi postura del Parc Güell. Això seria com un antecedent. Per altra banda, aquestes columnes només s'ensorren 40 centímetres de profunditat amb el sol. Per tant, l'edifici està aguantat per aquest espai que està buit. Tindríem d'una manera com de fonaments volcànics. En aquesta planta també hi ha una cisterna i un pou, que actualment estan desapareguts, i també boxes pels cavalls. Els cavalls no accedien per l'escala de carbó, sinó tenien una rampa especial per la direcció que pujaven directament des de les cavallerisses fins al lloc on hi havia els cotxes, les cotxeres, que era just darrere de l'entrada que després volia. Durant la Guerra Civil, aquest espai va ser utilitzat pel barri, com a refugi antiaeri. Per la idea d'aquestes unides que tenia, no sé si era real del tot, però que per mi un espai que semblava molt segur, i això va ser classificat com a espai en cas de combatents. Aquí tenim la planta baixa. Aquí en Gaudí el que fa és fer entrar al carrer dintre del palau mitjançant aquesta mena com de columnat, aquestes columnes, i amb aquestes finestres interiors que després volen reproduir el que serien les finestres de les cases d'una casa d'una plaça Porxada. O sigui, per entrar al carrer dintre de la casa, tot i que de fet el palau està molt enfocat cap a dintre i està cosit cap al cap de cara a fora. Per exemple, la forja del portal, que veiem aquí vist des dintre, està dissenyada per permetre només la visió de dins cap a fora, però no a l'inrevés. Podríem poder veure, però quan tu passes pel carrer, això encara passa ara, perquè tots els japonesos estan tots emborrats a la reixa, tu des de dintre pots veure tot el que passa al terreny de la Rambla, però de fet des de fora no veus absolutament res. I això és una cosa que havia pensat per protegir la privacitat de la família. Al centre d'aquest espai, que us deia que és com una plaça porxada, o que boca una plaça porxada, hi havia aquesta gran escala noble, al capdamunt de la qual hi ha un vidrall amb una senyera i roses. Amb aquesta referència, diguem, als Jocs Florals. Pujant. Aquí estem a l'entresol. En aquesta planta d'aquí hi havia la biblioteca privada de l'Eusebi Güell, que aproximadament tenia uns 5.000 volums, i també les dependències es van administrar a tots els seus negocis. El despatx, i a part també un espai que tinguéssim és on tenia el seu secretari i els estipendis. Aquestes despatxes actualment estan fora del recorregut i de fet són les oficines del palau. El despatx del Joan Guerri és el despatx de la direcció, el director, els administratius estan a l'espai d'administració aquí i els tècnics estan a l'espai de biblioteques. Hi ha un projecte, però no sé en quin moment s'està treballant,
en principi està previst per l'any 2026, però no serà. Que el Palau de Diputació, ha tingut els dos edificis del costat del Palau, llavors hi ha la idea que un d'aquests edificis de 800 al Palau serveixi com a espai tècnic d'oficines i que l'altre serveixi d'atenció al públic. Això permetrà que aquests espais simplement no es poden visitar, es puguin començar a estudiar el públic i explicar altres coses del Palau que actualment no s'estan explicant. Perquè, de fet, Eusebi Güell, que era una persona molt culta i que li veia moltíssim, li agrada molt a Itàlia, i de fet el Palau aquest és un palau d'inspiració renaixentista. Això vol dir que era un palau que servia tant com a viatge, com a habitatge, que era un lloc per viure, també era un lloc de representació social, d'ostentació i també per establir relacions amb altres persones, i també era un lloc de treball. De fet, quan puges per l'escala que hem vist abans, tu puges directament i per un costat vas al despatx del Jordi Güell i per l'altre entraves cap al vestíbul aquest i pujaves cap a la planta noble que era destinada, diguem, a relacions socials. La sumptuositat d'aquesta escala del vestíbul, de fet, ja anticipa el luxe que es trobarà a la planta superior. Aquí tenim la planta noble, que és la part més espectacular del palau, la part on estiguin més els convidats. Aquí tenim, en aquesta planta, tenim el saló central, amb la capella, una capella que es pot obrir i tancar, quan és un gran catrofà, no s'ha de tancar, però quan hagués de fer missa, podies unir les portes i es convertir en un espai religiós. Tenim la sala de confiança i la sala de fumadors, els passos perduts. La sala de confiança és aquesta fotografia antiga que tenim a la negra. La sala de visites amb el tocador, el menjador i la sala de mirar. Tots aquests espais d'àmbit públic. Des d'aquesta planta també s'accedia als dos patis i al corredor que comunicava amb la casa Güell de la Rambla, la casa del Pla. Els dos edificis estaven comunicats i encara que s'hagués fet el palau seguien funcionant conjuntament. La família passava des d'un palau cap a l'altre. Més amunt tenim la planta dormitoris, que és on hi havia les habitacions del matrimoni, ens dormien separats, tenien habitació per cada un, amb una porta entremig, i també hi havia els dormitoris dels fills. També hi havia una cambra, una cambra de bany i un espai, que quan es coneix com la cambra blava, on dormien les menyaderes amb els fills petits. Havien dormit fins a 3 mesos, tenien com en boxes, nen 1, nen 2, nen 3, els 3 petits, i llavors dormien amb una persona que en tenia cura durant tota la nit. Aquesta fotografia que veiem en blanc i negre, és una xemeneia que estaria el que anomenem el gineceu, que seria la part femenina de la casa. Està presidida per un plató d'Alexandre de Viquer, espectacular, on surt representada Isabel Sant i Isabel Montria, en honor al món de la mestressa de la casa. Finalment arribem a les golfes. Les golfes era el lloc on s'allotjava el servei. Era un espai amb amplis finestrals a banda i banda i amb unes lluernes que també il·luminaven els vitralls de dalt de tot de la cúpula del saló central. En el plànol que tenim al costat, que és la mateixa exposició que us he parlat abans del 1910, hi podem veure la disposició original, amb totes les habitacions que hi havia, i la cuina, que estaria aquí a la punta, a la dreta, i els rentadors, que era l'espai de servei. Això, per llàstima, no s'ha pogut aixecar res, però ja es va perdre ja en l'època abans que es coneix la Diputació. Hem de tenir present que al Palau hi treballava una vintena de persones com a servei, entre el cotxer, Mossos de Quadra, el majordom, cuineres, menyaderes, cambreres, tota aquesta gent. Tenien 20 persones per servir aquesta família, que de fet eren 12. I finalment al terrat, i aquí parlarem de les xemeneies, que també el senyor Bufarull. Dalt, al terrat aquí del palau, hi tenim 20 xemeneies i una gran
Agulla Central. Les xemeneies que corresponen a la planta nova són les que estan decorades al trencadís, enganxat. Aquí és on Gaudí, perquè Palagolla és un la primera vegada al trencadís, o sigui, el trencadís com a coberta de planta, i en altres moments havia posat a treballar, perquè és un, realment el primer experiment. Al trencadís el tenim, com deia, les xemeneies de la planta nova i les mentre que les xemeneies de l'espai del servei estaven fetes de maons. Però totes són diferents. Si no hi ha cap que sigui igual a l'altra, són totes diferents. Al centre tenim l'agulla, com a continuació de la bòveda del saló central. A dalt de tot hi ha un panell per a llams, on hi ha un repenat. El repenat està present ja a les armes de Jaume Climent, que és també cosa de València, una pandereta del panell, que és el que feia girar, i dalt de tot una creu grega foradada. Aquí és un lloc on la família realment no hi pujava mai, és un lloc on només hi anava la gent del servei. Llavors no sabem per què, si és una cosa que tampoc no es veia gaire des del carrer, que no es veien, només les veia gaire s'ha anat. Per què Gaudí va fer aquestes xemeneies tan singulars, de coses diferents? A més a més, és curiós perquè s'han fet estudis sobre el tiratge i tot i les formes que tenen totes tiren perfectament, el tema de fulls. Això ens ho va fer una gent de la Universitat de Rovira i Virgili, que tenen aquest estudi, no prou, això fa uns anys. I no sabem per què va fer això. A veure, una hipòtesi és que Gaudí ho fes per experimentar. Experimentant diferents formes i tot plegat, per si funcionava, i l'altre seria que, de fet, la intenció de Güell i Gaudí amb totes aquestes xemeneies i el treball aquest de l'agulla fos situar el Palau Güell dintre que seria l'escaline de la ciutat. O sigui que si la gent sortia al terrat, sortia al terrat de la zona, podria dir, mira, jo som també l'Agulla, jo t'agradarà, ostres, aquí a l'agulla, amb les xemeneies, doncs allò és casa del senyor Güell. Una cosa que també passa amb el carrer, que és com la Pedrera, que és també el carrer, que és el carrer, que és el carrer, que és el carrer. Pensem que és això, perquè és un canvi de perspectiva, no s'ha de mirar des de baix, sinó des de dalt. Una forma d'orbitar l'edifici. Aquí hi ha dues fotografies, aquí hem trobat una moderna, tots els turistes passejant, i llavors una altra com era a l'època on la família encara hi vivia. I ell encara vivia perquè no s'hi fixat, no s'hi veu gaire, perquè a la punta hi ha una mena com d'espanador amb tot d'ençol menjats. Això que ara és de l'època. De final del segle XIX. A veure, també al Palau tenim dos espais dedicats a la música. Són la sala de confiança, a l'esquerra, i el sol central, a la dreta. A la sala de confiança actualment tenim un piano Marc Cairat, de l'estat de XIX, que de fet utilitzem pels concerts, que encara sona, està restaurat i sona perfectament, i que és de la mateixa marca i mateix model que el que tenia la família. Aquesta era l'estança on les filles de la família Güell assajaven i feien concerts de piano, i també on celebraven les reunions amb els amics més propers. Al saló central, a la dreta, aquest sí que és un espai realment musical, és un lloc on s'havien arribat a fer concerts amb fins a 100 cantaires, més l'orquestra i l'orgue. Ara us explicaré una mica la història d'aquest orgue. L'orgue aquí el veiem a dalt de tot, amb els diferents estudis de l'orgue, i a baix de tot, que no sé si veu gaire, hi hauria la consola, el teclat que permet tocar-lo. Aquest orgue era l'únic orgue privat d'aquestes característiques que hi havia a Barcelona. De fet, els costos de construir una cosa d'aquesta només per dur els costos de fer qualsevol orgue, fins i tot en l'actualitat, són tan elevats que només es fan sales de concerts, esglésies, vull dir que no és una cosa que facin els particulars. En general, no sé què siguin d'aquests orgues petits, el orgue musical, com diuen, un orgue, diguem, arquitectònic només està a l'abast de gent molt rica. Aquest orgue el va construir
l'organer, el va construir l'organer Aquilino Amezua, que era el millor organer, com a fabricant d'orgues, el millor organer que hi havia a la península en aquell moment, i que en aquell moment estava construint el gran orgue que hi havia al Palau de les Belles Arts del recinte de l'Exposició Universal del Parc de la Ciutadella, l'any 1898, no el 1929. Quina és la història d'aquest orgue? A veure, l'any 1885, que és el mateix any que el Segui Vuit va encarregar a gaudir la construcció del Palau, i degut a que Barcelona s'havia declarat una epidèmia de còlera, la família Güell es va traslladar a Versalles. Allà hi van viure tot un any. Versalles. Sí. Van viure tot un any i la família, les filles grans d'Eusebi Güell van anar a classe amb Eugène Gibou, que hi havia a París i que era considerat un dels millors organistes del seu temps. Aquesta és la raó que explica perquè quan van tornar cap al Palau, Eugeni Güell va demanar un orgue perquè poguessin tocar les nenes de casa. I l'únic que no havia previst doncs, va introduir també un orgue entre el projecte del programa director. Particularitats d'aquest orgue, que té un teclat i uns pedals més petits del normal. Això perquè està pensat específicament per ser tocat per dones o noies. El tutor de l'obra que tenim actualment sempre comenta que mai podria tocar perquè l'aspecte no. Tocaria sempre dos pedals a la vegada. També per aconseguir la sonoritat que buscava gaudir Güell, els tubs i la ventilació estan més de 12 metres més amunt d'on estava la consola. Això també és força inhabitual perquè normalment la consola es posa just davant de l'orgue. Però en aquest cas, l'Eugeni Güell volia que quan les nenes estiguessin tocant doncs poder-les veure i que estiguessin a prop seu. A més, és un dels primers orgues que van introduir que seria la transmissió elèctrica. I aquest orgue funciona en transmissió mecànica, o sigui, uns tubs que des de baix pugen 12 metres amb un ajut de politges, una cosa molt complicada. Quan tocaves el teclat dels registres normals, doncs això es transmetia mecànicament, o sigui, tractaves mecànicament en general, però pels pedals, que els tubs estan situats als laterals, aquí va fer servir transmissió elèctrica. Val? És una transmissió que es feia amb unes piles molt grosses, unes caixes, unes piles de Boisier, i que això de fet va tenir molts pocs orgues que en aquest moment no tinguessin. Això va ser una gran innovació. L'orgue que tenim a baix es conserva la consola, es conserva part del mecanisme, però durant la guerra tot el tema dels tubs va desaparèixer per tot aquesta qüestió, segurament per la qüestió d'indústria de guerra, i perquè aquí va haver durant la guerra això va ser la seu d'un sindicat. Després va passar la seu de la Solidaritat Internacional Antifeixista, que era un sindicat per una compte associació que es dedicava a donar suport a les víctimes del feixisme arreu del món, i després cap al final de la guerra va convertir en una comissaria de les Drassanes. Però a més, a part de la qüestió aquesta de l'orgue i de les imatges religioses que hi havia, que van desaparèixer totes, el Palau, aquesta entitat, aquestes institucions, i fins i tot quan era comissaria, van conservar molt, bastant bé. No va fer cap mena d'estròs ni cap mena de vandàlic destacable. Bé. No? A veure. Ara parlem del treball dels artesans. No? Aquí hi ha una cosa que no he explicat abans, al final de les dipositives aquelles amb les obres de Gaudí, hi havia una que era la casa Hotel Tàssia de Víctor Horta, que és una casa que es considera, diguem, el punt de sortida, diguem, és el primer edifici que trenca en tot l'academicisme del segle XIX, que es consideraria el punt d'inici del moviment de l'art Godó. Aquesta idea de les asimetries, el gust per els cultius d'inspiració natural,
el treball dels artesans, tota la qüestió que hi ha del Art and Craft, i ara vull remarcar que seria la feina aquesta dels artesans del Palau. Hem de tenir present que per fer un palau Gaudí va utilitzar els millors materials i es van muntar els millors col·laboradors, ajudants, artesans i artistes del moment. Són uns artesans que eren experts en les tècniques tradicionals i que Gaudí va fer servir en la realització d'una obra extraordinària. Tenim els picapedrers, aquesta columna, el terra, uns picapedrers que van treballar la pedra de les pedreres que després tenia avui del Garraf i també la pedra dels Pirineus. Aquí podem veure aquest cortinatge que estava a la seva central, que està just a sota l'orga. Això al començament no hi era, però Eusebi Güell li va demanar a Gaudí que l'introduís i que el conqués allà davant per donar una certa privacitat als organistes, les persones que estaven tocant, però bàsicament era perquè ningú pogués veure els peus i les cames de les filles mentre tocaven l'orga. També tenim aquestes terres particulars, que té aquesta formació, que són aquests terres conservadors. De fet, el constructor del conservador del Palau pràcticament és tot original. També hi ha Ferrés, que és molt destacat en la col·laboració que va fer amb Joan Miós i els germans Maria i Arnau. Són uns ferrers que van saber donar al ferro unes formes totalment inhabituals. Aquí tenim la decoració en ferro i l'habitació d'Isabel López, cosa molt diferent del que es feia a l'època, decoracions florals, o aquest final de barana, amb aquesta forma que de fet s'anticipa el cul de fulet aquest del modernisme. Perquè davant de la casa Tàssil, aquesta era la casa Tàssil des de l'any 1892, mentre estava al Palau des del 1890, seria d'abans. Tenim també els ebenistes que van treballar els enteixinats. Els enteixinats de la planta noble són unes particulars. Aquesta estructura de barana, diguem, que separa la tribuna dels músics del saló central. Les portes, o fins i tot aquesta peça d'aquí, que és un cim de barca, d'inspiració wagneriana que hi ha a la sala de música. Aquest és el tipus de peces que considerem que segurament vindrien del Palau Comunitat, amb l'estil general de l'espai, segurament que sí. Si els hagués fet el dia, els hauria fet i encarregat d'una manera totalment diferent. També hi ha el treball dels ceramistes, que van saber fabricar peces ad hoc, o sigui, peces fetes a mida per la tribuna de la sala de fumadors, que dona al pati de migjorn, o també per tots els treballadors del camp de paleta que van aplicar les rajoles a la cambra de bany o al sostre de les cotxeres. I també les mateixes paletes que van aplicar tot el trencadís a les xemeneies. Les rajoles d'aquí del Palau bàsicament venien de la fàbrica Pujol i Bauxis d'Esplugues de Llobregat. També tenim els vitrallers, que van fer vitralls com aquests de les golfes, aquests com que són una cosa actualment, aquests que es veu que són de Gaudí, però són totalment diferents de qualsevol altre vitrall que s'havia fet al moment, aquesta mena com d'inspiració abstracta, o aquests altres, que estem dient del Palau Fonollà, on hi ha les inicials d'Eusebi Güell. També tenim les persones que van saber treballar el cuir, un cuir que trobem aplicat en diferents indrets del Palau, indrets parts de mobiliari que estan, per exemple, seients. I finalment, no ens podem oblidar de Reis Clapés, que és el pintor del Palau, un dels protegits d'Eusebi Güell, amb la seva representació de l'Hèrcules, un Hèrcules de més de 3x2 metres que trobem pujant just a l'entrada, pujant a l'entrada de la planta noble, les pintures del sol central, hi ha un retrat de Jaume d'Homes, hi ha un Sant Eusebi, Santa Isabel
i aquesta representació del Jardí de les Estelles, en cas tingui molt clar, amb l'intestimper amb els problemes de l'intestimperament. I també hem fet tots els plafons que decoren les portes del Saló Central i de la Capella. Aquí, a les clapers, de fet, estaria en un d'aquestes escriptures representant-se ell mateix com a apòstol. Un d'aquests apòstols. Bé, un capítol a part, anés al mobiliari. Al Palau hi tenim diversos mobles encastats, uns mobles que són tots de Gaudí, bancs, xemeneies, etc. La resta de mobles serien principals. La resta de mobles que hi havia al Palau originàriament, bàsicament venien tots del taller de Francesc Vidal i Gerardí, no sé si n'han parlat en una conferència, però era fabricant de mobles així de luxe de Barcelona, i que de fet sembla ser que és un negoci amb el qual els ajuntaments també tenien de part, també hi participava. Per això tenia tots aquests mobles. Però, a part d'aquests mobles, diguem, de catàleg, hi ha uns mobles al Palau que sabem que van ser dissenyats específicament per Gaudí i que sorprenen per la seva modernitat. En primer lloc, tenim aquesta xeslong, que estava al dormitori d'Isabel López. Hi havia sis cadires com aquesta d'aquí, són les cadires que anomenem de gats i ratolins, són cadires pensadores, n'hi havia per homes i per dones, i són cadires molt baixes que tenen per posar-se les sabates de les botes, que feien molt avall. I en diem de gats i ratolins perquè si, no sé si la diapositiva ho veia bé, però just a sota de l'espacient, veieu que hi ha dos caps de gat. Veuen, s'intueixen, no sé com dir-ho. Hi ha dos caps de gat allà, i a sota, sota aquest faldó, diguem, del seient, hi ha com tres caps de ratolins que surten i està una gata de les coses. Espeses molt curioses. Aquestes espeses actualment no les conservem, les té la família, les conserven, però les té la família Güell, té els descendents de la família Güell. I llavors el moble estrella és aquest tocador, que és un tocador que estava a l'habitació de la filla gran. És un tocador que ara viatja d'arreu del món i generalment es considera, a nivell immobiliari es considera un dels elements dels mobles que inicien tota la qüestió del modernisme. Per això, a vegades, la idea aquesta de com Gaudí és un visionari si visita les coses, que està parlant d'altres, que Sussol o altres mobilistes fan una mena de mobles que fan una taula posterior, però Gaudí va per davant de tothom, fins i tot per davant dels mobilistes aquests parisencs o verdes que estan fent les coses més modernes del moment, no? Aquest mirall inclinat, aquestes estructures soltes, aquest treball del ferro, d'aquesta manera és una cosa que no, que realment tampoc no l'he vist mai, que no sé què. I veiem, doncs, això, l'edificació, veiem com estava l'edificació de la filla gran, de la Isabel, i al costat hi veieu una d'aquestes cadires que us deia abans de gats de ratolins, que sabíeu, de l'altre de la filla, i veu per segon. Aquests mobles, com us deia abans, actualment els tenen els descendents de la família, l'altre els tenim controlats, i alguna vegada els han deixat per alguna exposició, poden sortir restaurats i poden sortir, però al Palau, si mai hi veniu, podreu veure unes rèpliques de les cadires de gats i ratolins. No són autèntiques, però s'hi semblen molt bé. Ja heu vist que no he parlat gaire del Jujol, no he parlat avui jo. De fet, quan es va construir el Palau, el Jujol tenia 6 o 8 anys. Segurament no sé qui havia fet la vida, no sabia si era arquitecte. Sí que és veritat que més endavant, Gaudí i Jujol col·laborarien en múltiples projectes. La Casa Pavilló, la Casa Milán, el Parc Güell, fins avui, a Mallorca, i va ser un col·laborador molt estret de Gaudí. Bé, i ara, per acabar, vull tornar al cicle de... vull tornar al títol de la conferència, que ja ho comentaré amb els millors, perquè el Palau Güell, una fita de l'arquitectura europea, per això, per què podem considerar Palau Güell una fita de l'arquitectura a nivell internacional? A veure, en primer lloc,
i tenint en compte la cronologia pel seu caràcter pioner i la seva influència, no només a nivell local, sinó també internacional. És un edifici que dins l'obra de Gaudí encara hi trobem molts elements d'inspiració medieval i orientalitzant, però de fet ja es nota molt fortament el trencament. En segon lloc, perquè aquí Gaudí inicia la col·laboració amb Güell, amb qui va tenir una relació molt estreta i que li permetrà desenvolupar tot el seu geni. Us comentava, no? De treballar sense dir de... perquè ni de temps, o sigui, ni de pressupost, ni de creativitat, ni de temps. Podia anar fent, no? Perquè seria que tots dos compartien el projecte. En tercer lloc, per l'organització intel·ligent que Gaudí fa al Palau dels Espais i dels Usos, i com vol que tot l'edifici cap endins, tenint en compte l'entorn on estava municiós i com se'n volia aïllar, pel tractament de la llum i de la ventilació, que és un lloc que tot i semblar un cop de pedra, com un castell, per dintre hi ha moltíssima llum, la llum arriba tot arreu del palau, i hi ha raconets, no tindria més foscos, i de fet també hi ha una cosa de la ventilació. En aquest sentit, segurament, aquí Gaudí, avui, que hem vist que quan hi havia el col·le se'n van marxar al corrent de Barcelona, eren gent que estaven molt influït pels corrents aquests higienistes. Per tant, és molt important la qüestió aquesta de la llum natural i també de la circulació de l'aire. La circulació de l'aire ha estat molt la pandèmia, no sé si després de la pandèmia, que no es podien obligar els aires condicionats, que ja tot plegat, que el Palau, tant si no pots obrir tot i l'aire, encara que es fos molta calor, l'aire encara circular. És un edifici que està molt ben pensat a tots els nivells. En quart lloc, d'un llenguatge que combina tradició i innovació, per la facilitat dels treballs que Gaudí va col·laborar, i també perquè, de fet, per Gaudí, el Palau va funcionar com un banc de proves. És un lloc on va poder experimentar, Güell va permetre experimentar, de fet, la cúpula, la bulla del Terrat, en general, és un assaig, diguem-ne, de les torres de la Sagrada Família, també. Encara que, de fet, Gaudí volgués experimentar molt tot a la Glòria Güell, des de la Glòria Güell, també va ser gent que demanava un assaig. De fet, l'estructura interior, hi ha una estructura de volums, una estructura de vides, una espiral, que, de fet, envia les vistes a la Sagrada Família. Era un banc de proves on Gaudí va experimentar i on va plantar les arrels de tot el que faria després. És allò que em fa el salt. I per acabar, perquè l'edifici, a diferència de molts altres de Gaudí, no ha patit modificacions essencials i ha estat conservat amb molta cura per la Diputació de Barcelona durant gairebé 70 anys. Tot això i potser estan, no està bé fet dir jo, però podem considerar que el Palau Güell és l'edifici més actualment, és l'edifici més autèntic de Gaudí. I en principi, jo no sé quins minuts més, perquè us unes fotos del Palau, són unes fotografies que vam fer durant la pandèmia, són fotografies d'època de colorides, en aquest cas no és com allò que passa amb l'aplicació, que et surt allò de colorir, fotografies antigues molt ràpidament, aquí hi ha un senyor darrere, vam estar-hi molt de temps, va ser un treball personal de Palau. I en aquestes fotos que us ensenyaré ara podeu veure com era el Palau quan hi havia la família i amb el mobiliari original. Aquí tenim una fotografia del despatx, amb mobles, tal com era, els passos perduts. Aquí també al Palau hi havia moltes obres d'art de la col·lecció privada de la família, perquè era un art que, a més a més, sobretot la part d'aquesta més pública, tenia les obres que tenia obres clàssiques, però també obres contemporànies del moment. La col·lecció de la família Güell també tenia cases, tenia mirs, i realment, a part de recolzar la innovació i la creació més rabiosament moderna en arquitectura, també era una persona que recolzava els artistes més
més agosarat que un moment, per exemple, seria el cas de l'Escapés. No? Fixeu-vos en el que van els assassinats, que és brutal. Aquests arcs catenaris del Saló, que hi havia com tres, no hi ha una triple paret que separa la casa del carrer. Aquí els arcs catenaris és el primer lloc que s'utilitza, com dir. Els arcs catenaris tan famosos, l'experimenta aquí al Palau, al Saló Central. Aquesta foto ja pensarà que abans, Bueno, és una foto contemporània, si sí, una foto contemporània del mateix racó, sense tal com està en l'actualitat i així tal com era en el moment en què es va inaugurar el Palau i tal com va sortir publicat a la premsa aquesta internacional en revistes de difusió general i també sobretot en revistes de decoració. No? L'habitació d'Isabel López amb la Cheslong, no? No tenia un tapissat diferent, el tapissat és una cosa que però això es va canviant des que recordes el fent mal bé. És una cosa que no és fet de canviar la qualitat, no desvirtua la qualitat de l'obra. Aquí el menjador, pot ser una xemeneia monumental, diguem, espectacular, que és de Camil Oliveres, que hem dit del Palau Fonollà. Aquí tenim a la dreta el que seria l'entrada de la planta noble. Actualment aquí a la dreta, que no es veu, hi ha la figura de l'Hèrcules. I allò que us deia abans, art contemporani, però també encara amant de les antiguitats i sobretot de les coses boniques, les coses velles. Allà al costat de l'estufa aquella, la salamandra, hi ha aquella escultura que es coneix com la Dama Güell. La Dama Güell, que és un bust d'època romana del segle I, que actualment està conservat al Museu d'Arqueologia de Catalunya. A Montjuïc. I per aquesta nit. Si és ben cert que de Jujol n'hem parlat poc avui, però sí que és cert que la conferència, aquesta xerrada, ens ha introduït en l'ambient que vivia Jujol. No deixem de tindre clar que Jujol va ser un col·laborador d'en Gaudí. Vivia el seu món, vivia el seu entorn i era l'estil de vida amb el que es movien. També vull agrair-te, Guillem, la donació que fa al Palau Güell de cara a la nostra biblioteca d'un llibre del Palau Güell. I com no podia ser, quedarà com a part molt important del nostre, en principi, petit gran racó que estem destinant al modernisme, centrat sobretot amb el nostre Josep Maria Jujol. I nosaltres també aprofitem, com cada setmana, el conferenciant que ve de fer-li un petit detall per part de l'Ajuntament dels Pallaresos, juntament amb un altre petit detall que té preparat la Mireia. Aquest potser no és tan significatiu, però és un record o un certificat del pas pel nostre poble, i sé que els que sou de lletres us agrada molt això. Molt bé, moltes gràcies, Guillem. Molt agraït. Recordar-vos que la setmana que ve serà ja la darrera conferència i també recordar-vos que com cada dimecres, ara a baix, tenim una degustació de vins de Can Padró de Rafi, que són part important també d'aquestes jornades que col·laboren des de fa 3 anys amb nosaltres i que aprofiten i gaudim d'un bon vi. Moltes gràcies a tots els presents i fins a la setmana que ve. Gràcies.